Un passeig ample i còmode on puguin conviure sense problemes els vianants i les bicicletes i patins. Amb aquesta premissa ha arrencat la urbanització del tercer tram del passeig marítim de Castelldefels. Els detalls del projecte es van presentar a la ciutadania el passat 12 de novembre, a l'acte de col·locació de la primera pedra. Un passeig d'alta qualitat, d'unes instal·lacions que permeten la pràctica de l'esport, de passejar, d'una convivència en l'ús residencial que té la zona del baixador de Castelldefels, en el turisme, que es la principal indústria de la nuestra ciudad. Es un proyecto medioambientalmente muy respetuoso con el entorno y además permite disfrutar de una zona de playa pues tan valiosa como la que hoy vemos. El cost de les obres l'assumirà l'Estat amb una inversió de més de 2 milions d'euros, a excepció del mobiliari i l'ornamentació que anirà a càrrec de l'Ajuntament i l'àrea metropolitana. Les obres duraran entre 10 i 12 mesos. Són uns 1.100 metres de passeig marítim, 1 quilòmetre 100 aproximadament, i en el que es detallarà tots aquests accessos d'una forma adequada perquè els veïns de la zona tinguin una zona molt més tranquil·la, molt més pacificada de circulació i també molt més accessible al mar. El nou passeig tindrà una amplitud més gran que la del segon tram, amb un mínim de 12 metres d'ample i un carril bici separat. El consens amb els veïns també ha estat important per acabar de perfilar el projecte definitiu. Per això, els xiringuitos s'instal·laran a la sorra amb l'objectiu de preservar el repòs veïnal. Estem molt contents que hagi sigut possible trobar-nos tots i veure quins són els punts comuns per millorar el barri i la ciutat. La mobilitat serà el que més millorarà, perquè ara en aquest passeig, que és un pèl estret, sobretot els caps de setmana, amb les bicicletes i els vianants, hi ha alguns conflictes. Aleshores, al fer el carril bici, esperem que aquests conflictes disminuiran molt, al haver-hi una zona específica per les bicicletes. Aquest tercer tram comença a l'alçada de l'Avinguda República Argentina i acaba al final del terme municipal, al carrer Penyeta Roja. El projecte permetrà finalitzar el passeig marítim, que tindrà 5 quilòmetres de longitud i discorrerà per tot el front marítim de la ciutat. Una nova infraestructura turística que servirà de punt d'atracció per a dinamitzar l'economia local i el turisme.